Aquestes hores, els llibreters i floristes ja han començat a tancar les parades i a fer balanç després d'una jornada esgotadora. I és que un any més, gavanencs i gavanenques han passejat per la Rambla a totes hores buscant un llibre o una rosa o totes dues coses. Si aquest matí eren sobretot les escoles i els representants polítics els que s'hi han apropat, a la tarda el passeig s'ha omplert de persones que acabaven de sortir de la feina i que no volien renunciar a la seva estona de romanticisme i tradició. A més, a banda de les parades, la Rambla també ha acollit diverses activitats per donar encara més caliu a la festa. Si aquest matí la Rambla estava plena, aquesta tarda estava ja avassada gent. En un moment o altre de la jornada, els gavanencs i gavanenques han buscat un espai per apropar-se fins a la zona de la ciutat on es concentrava avui quasi tota l'activitat. Els vianants s'informaven sobre les últimes tendències en roses i miraven i s'assessoraven també sobre les darreres novetats editorials. Tot i que sempre hi ha qui té molt clar què és el que busca. He vingut a buscar aquest llibre. I a partir d'aquí ja veurem què fem. Quin llibre es tracta i per què? El de la sèrie d'Arturo Pérez Reverte. Sí, concretament volia comprar amb ella un llibre. I el que ella volgués, com sempre, sí. De moment hem comprat els de la nena. Dos novetats d'aquesta temporada, el Pocoyo. El Gremi de Llibreters de Barcelona preveia facturar durant el dia d'avui al voltant de 20 milions d'euros, una xifra semblant a la d'anys anteriors. En canvi, els floristes calculaven per aquest Sant Jordi una baixada en les vendes de roses d'entre un 9 i un 15% respecte a l'any passat. Bueno, aquest matí el temps ha acompanyat bastant i doncs, ha anat semblant a l'any passat i aquesta tarda doncs, també pel fet de ser divendres i agafar una mica més de fresqueta doncs, ha anat una mica més baix que els altres anys. No puc fer balanç perquè fins que no ho tanquem això ho sabríem demà, però jo crec que potser que anem una mica per sobre, però no sé, igual és la sensació, no? És l'emoció de veure tanta gent avui. Un dia magnífic, Sant Jordi, sempre la gent surt al carrer, els col·legis, les vendes de roses, de llibres, és un dia de celebració de la nostra ciutat i de totes les ciutats de Catalunya, una tradició molt maca, la veritat, i en aquest sentit estem avui molt satisfets de com funciona la Rambla. Si al matí s'han explicat contes, aquesta tarda era el torn de les sardanes i de la companyia La Baldufa, que ha sorprès els vianants amb l'espectacle de carrer Drago. Tres excèntrics personatges arriben a la ciutat en un estrany artefacte mòbil. Són militars desertors que, veient l'absurditat de la guerra, decideixen escapar i vagar pel món explicant la llegenda de Sant Jordi i el drac. Sant Jordi ha derrotat el drac, mira aquí, senyores i senyors, campió absolut, Sant Jordi! Sant Jordi es tanca enguany amb un temps més gris del que és habitual, però només en el cel. Els catalans i catalanes han fet lluir aquesta festa com sempre, una de les tradicions que no corre el risc de desaparèixer ni dels carrers ni del cor de la gent.